L'avui, lo d'aquest estat és un testimoni d'aquests 20 anys que fa d'aquest gran desbarat que va passar. Jo crec que a part dels colors polítics que hi pugui haver, pues avui de lo que se tracta és de recordar un acte dins els actes terroristes tal vegada sigui el més nefast que se pugui haver produït. No per la quantitat, a lo millor, de víctimes que hi pugui haver, però de la manera que se va produir. Jo crec que reconèixer que qualsevol persona mereix un reconeixement per haver estat atacat d'una manera violenta per una banda terrorista, crec que val la pena pues, donar-li aquest reconeixement. I sobretot que això no vagi, que no caigui a l'oblit de la gent, més que res per no repetir pues, actituds.